Benvinguts al 5 contra 5, avui amb l'última jornada de Lliga i una jornada plena d'ascensos, perquè els maristes Ademar han pujat a Supercopa, l'equip del Pati es va imposar a Santa Coloma i ha acabat amb una segona volta pràcticament impecable. Enhorabona! Com també felicitem el Llefià masculí a primera, després d'aconseguir un ascens històric a Copa Catalunya per primera vegada. La Llefi jugarà a Copa després de guanyar el Sant Nicolau amb un ambientàs. També parlarem de permanències perquè el balonès de primera territorial femenina ha salvat la plaça després de perdre, això sí, amb el Sant Cugat a casa, un partit, però en el qual no calia que guanyés. També repassarem en primera femenina un partit sense història entre els dos millors equips del grup, el Natació Terrassa i la Penya B, amb victòria a l'equip terrassenc, i també veurem el que ens ha donat de si la Copa Colegial, que ha celebrat la gran final de la seu de Barcelona a l'Olímpic i que ara es desplaça a Madrid amb un representant baloní, la Llauna. Acaba la Copa Catalunya de la millor manera, amb Maristes Ademar assolint definitivament l'ascens. A la 26a i darrera jornada de Lliga, victòria a domicili dels Jocs de la pista del Safa Claró, de l'Artés a casa davant del Vic i del Ciutat Vella a la pista del Mataró. La Minguella s'acomiada de la temporada amb una victòria en el derbi comarcal contra el Sant Adrià 73-79 i el Juan de Moral es converteix en una festa amb la victòria per 64-73 de Maristes sobre Santa Coloma, que dona l'ascens als badalonins i la permanència als colomencs. El Vilatorrada va tancar la lliga amb una victòria a la pista del bàsquet Girona i Claret va superar l'Argentona, ja coneixedors de la victòria de Maristes el dia anterior. Col·lideratge final per Maristes Ademar i Claret, amb 18 victòries acabat l'Artés, 17 per Minguella, 16 per Vic, 15 per Argentona, 13 per Ciutat Vella, 12 per Sant Adrià i Xots, 11 per Santa Coloma i Mataró, 7 per Safa Claró i Vilatorrada i 5 per bàsquet Girona. Al final fa que en moments així pues, tiris de... La banda del Pati ho ha aconseguit. Els Maristes Ademar ja són equip de Supercopa en majúscules després de saltar el Juan del Moral. Els del Pati depenien d'ells mateixos i no van fallar, i a Santaco van ser el reflex del que s'ha vist durant tota la temporada. Regularitat i afrontar els moments calents amb molta sang freda. Al final del partit, explosió d'emoció que posa el colofó a un any per emmarcar. Som molt més que un equip, som molt més que un equip. La setmana passada, abans del dia del Girona, vam anar al Correbars, vam anar a fer equip, vam anar a fer ciutat. Ahir uns quants també, després de l'entreno, van anar a la cremada, a seguir fent equip. I això és el que ens uneix. I quan un tio està una miqueta malament, entre tots el tirem cap amunt, perquè aquí ningú es queda enrere. No ho havien de fer i confien en mi. En 3 anys agafo aquest equip. Les coses no van bé, es confia en mi, els jugadors creuen en el que jo dic. I, òbviament, que jo estic molt feliç per mi, però molta part d'això té qui em va posar aquí, que és el Javi Espinosa, i al qual li faig tota l'entrega de la Copa i de Campions, que part és molta seva. No cal que tornem a repetir que el Juan de tenia un ambient de categoria superior. Els Alberto Torres ja estaven salvats de la roda d'escalfament, després que el Mataró caigués contra tot pronòstic contra un Ciutat Vella que semblava mort. Això es va traduir en menys tensió a la pista, lògicament. Primer de tot, felicitar Maristes, ha fet un temporada, sobretot una volta, brutal, perdent només un partit. Temporada jo la resumiria amb que no hem sigut constants i teníem moments de jugar molt bé i al mateix partit moments de jugar molt malament. I bueno, ens ha portat a aquesta situació. Realment a principi de temporada volíem optar a estar al grup de dalt, però bueno, el grup era complicadíssim. La Lliga s'ha apretat moltíssim i bueno, pues hem arribat a aquesta situació i bueno, pues per sort hem pogut salvar. Els Maristes van aprofitar-ho d'allò més bé. 15 punts de renda a l'inici de l'últim quart, amb un culpable clar. Canilla Sènior va acabar ovacionat per la nombrosa afició badalonina que va viatjar fins al Juande. Molts vips, entre ells com Majo, inclús Pau Ribas, o un Aidan i Polaco, que com sempre vibraven amor amb els seus, i també un Pau del Tió, que com ja és habitual, és el Jack Nicholson del Juan del Moral. La gent s'ho passa bé a la grada i bueno, hi ha molta comunió. Doncs estava molta part del club perquè són entrenadors i fan molt bon ambient. Ara a casa, passant temps amb la família, amb els amics i esperant que acabin les lligues per trobar un altre lloc per l'any vinent, per treballar. També agrair també tota la gent que ha vingut avui, ens han demanat que vinguessin, que estiguessin a sobre nostra i ens ajudessin.
crec que en molts moments ens han ajudat moltíssim i bueno, també dedicar aquesta victòria i la temporada que hem fet a la gent que ens ha estat seguint aquests dies. Adri Ribas també ha mostrat un nivell altíssim en aquest tram final. El metrònom va anotar 16 punts a Santaco. Important ha estat també el retorn a les pistes d'un Hermous que torna a sentir-se jugador de bàsquet després d'uns mesos complicats i com millor que fer-ho al costat de la seva família. Sí que és veritat que em vaig casar, però van haver-hi més situacions complicades a la meva vida. Vaig estar preocupat per un tema d'ansietat molt forts. Per sort estic millor i bueno, gràcies a aquesta gent tan maca que m'han ajudat, m'han esperat i han confiat en mi com sempre ho han fet, doncs he pogut tornar-los-hi pues, amb punts, amb defensa, amb rebots i sobretot amb festes. Els maristes ara jugaran a la recent estrenada Supercopa, una categoria que està entre Copa i EVA i amb la qual competiran amb un altre equip baloní, un Círcul, que ha aconseguit la salvació després d'un any dur, però que al final ha acabat en final feliç. La jornada del Juanme va ser un win-win de manual. Maristes puja a Supercopa i Santaco salva, patint, això sigui per la victòria del Ciutat Vella. Els Alberto Torres, a més, van viure una jornada encara més intensa i especial, ja que el One Club Man, Arnau Manovens, penja les botes després de 18 anys al club. De fet, Manovens va començar a jugar quan es va construir el Juan del Moral. Al final del partit contra Maristes, rotllana tradicional que ocupava tot el diàmetre de la pista i un comiat entre llàgrimes a l'alçada dels més grans, perquè Manovens ho és. Una barreja entre orgull, emoció, felicitat d'haver acabat la temporada bé, al final, complir objectius, ha costat, però ho hem fet i res, agrair a tothom que ha vingut. Els que no han pogut venir els porto dins. El càntic estrella del partit va ser el Manovens Quédate, que van entonar constantment els aficionats colomencs, encapçalats aquest cop per Adri Sánchez. Els Nogueres, Bros i la resta de bambis dispersos en una graderia que es va quedar petita. Gran part de la culpa d'aquesta presència encara més multitudinària de gent la tenen David Montero i Àlex Suárez, que van fer un reclam durant la setmana a través de les xarxes socials del club per acomiadar la temporada i l'Arnau com cal. Vam anar fem el partit en vermell per convidar més gent que vingui al Juan del Moral i doncs, degut a aquesta gran jornada amb partidassos on es decideix tot, doncs em van dir la idea i doncs jo, pa'lante. Van dir que féssim cridòria i féssim convocatòria a tothom, així ho van fer, i els petits s'han disfressat, hi ha hagut càntics, hi ha hagut balls, hi ha hagut de tot, que això fa goig, i al final el resultat està allà. Però en aquest club la màgia està allà a la gradació, no? Sí, sí, sí. Doncs al final valores tot el camí que hem fet i content per salvar la categoria. El pavelló ha estat tota la tarda a rebentar, no ho hem de perdre mai, és la nostra essència, i per suposat donar les gràcies a la gent que ve, que són, ells són el club i són els que fan que el puguem disfrutar d'aquesta manera. Montero, un altre Santaco de tota la vida i familiar del gran Didac Arredondo, assegura que també trobarà a faltar el bo de Manovens, un dels seus ídols i referents al club. Posa després de punta, perquè bueno, va ser el meu entrenador, porta aquí molts anys i és un referent, perquè el veus cada setmana aquí i doncs et fixes en ell i molta sort. A mi no m'ha entrenat i jo també he plorat. Com a dada. En la darrera jornada de la primera masculina, victòria del B del Santa Coloma per 69-53, que rebat així la segona plaça al seu rival, el Badalonès. Victòria sense per Llefià per 72-66 sobre el Sant Nicolau. La Salle Manresa va arribar als 100 punts davant del Castellà. El Sant Josep va perdre el darrer partit a casa contra el Matadepera per 85-92 i la Minguella B, en canvi, s'acomiada amb victòria a la pista del Sant Jordi Blau per 60-77. Victòria del Castellet sobre la Natació Terrassa i del Círcul B en el derbi badaloní contra el Nazaret per 68-55. Lideratge i ascens pel Llefià amb 21 victòries, 19 per Santa Coloma B i Badalonès, 17 per Minguella B, 16 per la Salle Manresa, 15 per Sant Nicolau B, 13 per Círcul B, 12 per Sant Jordi Blau, 11 per Natació Terrassa, 10 per Castellet, 9 per Matadepera, 8 per Nazaret i 6 per Sant Pep i Castellà. La Llefi jugarà la temporada vinent a Copa per primera vegada a la història del club.
L'equip de Vinyes ja és etern i ha aconseguit l'ascens després d'encadenar, atenció, 9 victòries seguides en aquest tram final de temporada, tot i les adversitats en forma de lesions i baixes. Portava un mes tocat, però avui s'ha hagut de forçar i s'ha forçat i pelante. Encara em fot mal, espero que no em facin res més d'això, que si no, no surto d'aquí. Sí, hem tingut moltes baixes, però jo crec que no és cosa de només un, sinó que tots ens hem fet com molta pinya, ens hem ajudat els uns als altres, hem fet molta química i al final hem tret partits que eren bastant complicats, la veritat. Molt contents. Ha sigut molt complicat perquè es va lesionar en el pitjor moment de la temporada, que ens ho jugàvem tot. I bueno, tots s'han donat un pas endavant, sobretot a nivell defensiu. A nivell ofensiu, doncs destacar el paper d'en Martí, el paper de l'Aleix, sobretot de l'Edgar, jugadors, i Marcos en aquest tram final de temporada ha estat sublim i bueno. Precisament Peix Bullit Callao i Pede Monte són dos dels que han fet un pas endavant amb les baixes. La més sensible, la ja coneguda de Nieso, que es presentava al partit amb aquest pentinat al més pur estil Shannon Evans. Va haver-hi cagòmetre activat a l'inici a la grada, no us enganyarem. Carlos Esteve no sabia ni on posar-se, ja que el San Nico, sense cap tipus de pressió, agafava una renda de fins a 7 punts. Però els llafianencs van remuntar a través d'una gran defensa i llavors va ser el torn en atac d'Edgar Fernández, Isma Guerrero i un profe Aleix Rubio, que amb dos triples clats va fer passar dels nervis a l'esglai. Envoltats de canalla. D'això se li ha fiat i darrere una altra partida del nostre sènior B. Vull dir, nosaltres aquest any el que teníem molt clar és que volíem seguir fent que el sentiment de llafiar anés a tot arreu. I el que hi ha a la fi, la feina nostra com a junta no és una altra que intentar que els nostres esportistes, els nois i les noies, puguin jugar a la màxima categoria que ells vulguin, que ells desitgin, i que ho puguin fer a casa seva. I per tant, per nosaltres és un orgull que llafiar aquest any doncs sigui nou equip de Copa Catalunya. Aquesta setmana estaven una mica traient-se els nervis, jo crec, encara de badalonès, però bueno, al final són gent que, encara que hagin entrenat malament aquesta setmana, són gent que són capaços de competir després. I bueno, ens ha costat molt, moltíssim, no esperàvem que potser tant, perquè ells venien amb baixes també, però bueno, un partit d'aquesta, amb molta emoció i amb ganes de trencar ràpid el partit, i no s'ha donat, però bueno, content perquè al final l'hem tret. I orgullosos d'aquest ascens que és històric. Menció a part també mereix el Bicho Morales, 16 punts en 19 minuts, allargant el seu grandíssim moment de forma. Ascens a la butxaca per ell i il·lusió d'un nen petit que als seus 44 anys viu una segona, tercera o fins i tot quarta joventut. Penso con toda esta gente, con todo este público, una categoría diferente que nunca había jugado. Bueno, pues la verdad es que muy orgulloso. ¡Marcos Morales! ¡Marcos Morales! La verdad es que muy orgulloso de haber recibido y poder disfrutar. Como el año pasado no pude disfrutar una lesión y Maristas. Y este año pues me han acogido muy bien aquí la IFIA y contento. Ho sabia, Sairchi, o sabia que seria un cap de setmana gloriós per l'entitat, ja que a banda de l'ascens al senyor masculí, el femení va aconseguir unes hores després la salvació a la pista, també en aquest cas el Sant Nicolau. En un partit a caixa o faixa, qui perdia baixava a segona catalana i l'equip baloní va seguir la línia ascendent de les últimes jornades per treure una autèntica final amb el suport dels aficionats desplaçats a Sabadell. Tot i el 2-15 en triples, Inés Feliz va fer honor al cognom per carregar-se l'equip a l'esquena amb 17 punts i acompanyada per una Irene López, que es troba i acaba la Lliga en un moment de forma espectacular. Amb 27 equips. I l'any que ve ja estem preveient que segurament tornarem a pujar d'equips, però no perquè anem a buscar, sinó que realment ara són molts els nens i les nenes que s'apropen a voler formar part d'aquesta gran família que és el Llafià, no? La primera femenina baixa la persiana amb victòria del Sabadell Bàsquet Vallès a la pista del Bàsquet Neus, de l'Argentona sobre el Manresa B i del femení Osona sobre el Tona. El B de la Penya va caure contra les segones de Natació Terrassa per 82-66. La Vall d'en Bas es va imposar a la pista del Jet Terrassa, la Minguella va guanyar de 10 al Fontejau 57-47 i el Llafià només de 2 al Sant Nicolau amb una victòria que ben valora permanència.
Acaba la Lliga líder, el Joventut B, amb 19 victòries, 17 per Natació Terrassa, 16 per Manresa B, 15 per Argentona, 13 per Minguella, Vall d'en Bas, Fontejau, Femení Osona, Llefià i Tona, 11 per Sant Nicolau, 10 per Jet Terrassa, 9 per Sabadell Bàsquet Vallès i 7 per Bàsquet Neus. Amb la penya ja campiona de grup i ascendida a Copa Catalunya des de fa uns dies, el Natació Terrassa va consolidar la segona posició després de vèncer les verdinegres per 16 punts. El triangle Navarro, Lai Andrés i Bastos va ser letal i va combinar-se per anotar 45 punts. No va jugar Emma León al bàndol verdinegre, una Emma que ha estat convocada amb la selecció espanyola Sots 17 aquesta setmana, amb l'equip que dirigeix Javi Torralba. Sí que hi eren, en canvi, Jana Canadell, que va anotar 11 punts, i Carla Fuster, també amb la mateixa anotació. La penya va encaixar un 23-5 de sortida a mans d'un Terrassa que tenia clar que havia de guanyar per anar a fases com a segona classificada. La penya, en canvi, arriba a aquest tram final de temporada amb els deures fets i, sobretot, amb les forces al límit, ja que hi ha jugadores que han doblat amb júnior, sènior B i sènior A, i ara tenen el cap posat a la final a 4 a Primera Catalana per fer un últim esforç. El partit es jugarà dissabte vinent. Serà contra el grup Barna a Corbera de Llobregat. I allà es veurà quin equip acaba com a supercampió de primera. La primera territorial femenina s'acaba amb victòries de Martinenc B sobre Diagonal Mar Front Marítim, Coiblanc B sobre Barberà, del Canyelles a la pista del Jacques Sants B, del Círcul per 52-44 sobre Dominiques, el Q Bàsquet Sant Cugat a la pista del Manyanet de les Corts i derrota del Badalonès per 52-57 davant del Sant Cugat Negre. El Roser C es va endur la victòria de la pista del Gramenet. Acaba líder amb 23 victòries al Sant Cugat Negre, 21 per Gramenet, 19 per Roser C i Collblanc B, 18 per Jacques Sants B, 17 per Círcul, 11 per Canyelles i Dominiques, 9 per Badalonès i Cubàsquet Sant Cugat, 8 per Barberà i Martinenc B, 5 per Diagonal Mar Front Marítim i 4 per Manyanet les Corts. Les Dimònies seguiran sent una temporada més equip de tercera catalana. L'equip de Fontanauer ha fet el que semblava impossible en el tram final de temporada, capgirant una dinàmica gràcies a dues victòries seguides contra Collblanc i Manyanet les Corts. Dos triomfs que van donar ales. Més enllà del tema esportiu, hem tingut que treballar molt també fora pista, treballar emocionalment, psicològicament, i al final també ens va ajudar a recuperar jugadores, fitxar alguna, i amb això doncs, bueno, vam fer més equip a fora i dins de pista, i això ens ha donat, crec, la gasolina final per poder treure-ho. Ho veiem una mica una muntanya i bueno, des de fa un parell de setmanes que ho veiem encara bé, i el premi ha estat avui poder acabar tranquil·les, un partit més distès. Guanyar era molt complicat i al final, bueno, vam poder-ho treure i va ser una gran motivació per nosaltres, a dir, estem a tope i pa'lante. Al final, bueno, ens hem pogut treure, hem pogut salvar categoria, que era el més important per nosaltres, i hem pogut acabar el partit tranquil·les. La cirereta a la temporada traumàtica pel que fa a lesions l'ha posat Laia Català. La flamant estrella Dimoni s'ha trencat la fàscia del peu com Inés Santibáñez d'Estepona i això ha fet que no hagi pogut acabar la temporada amb l'equip. Tampoc va ajudar la sanció que va tenir el tècnic Funta uns partits fora de les banquetes, però per sort el pas endavant del cos tècnic amb el recent retirat de les pistes Monti i l'estrella del pàdel Víctor Ruiz han fet que l'absència al Marc es notés menys. No, molt bé, els entrenadors, molt tops. Hi ha tres partits que no vaig poder ser-hi, i a més eren tres partits importants a nivell de classificació, i una mica el que tu dius, tinc 100% de confiança amb en Montero, amb el Víctor, les jugadores també, vull dir, som tres entrenadors que ens compenetrem molt bé, i està molt tranquil amb ells al costat. És un equip diferent també, tot i que érem la majoria, o sigui, majoritàriament érem les mateixes jugadores, però és una categoria diferent, manera de jugar diferent, i sí que és veritat que al principi ens costava, però jo crec que hem fet una millora molt, molt progressiva. Contra el líder Sanku, equip per cert ja ascendit a segona, les balonines van competir fins al final tot i la derrota. De fet, abans del descans van posar-se fins i tot per davant el marcador. Va ser un bon partit d'Alba Unhill, com no, i que aquesta setmana es va salvar a parlar als micròfons. També va estar bé Laia Soler amb 11 punts, bona notícia. Per cert, també tornar a veure el 100% Núria Gorrera, ja superada la lesió. Un retorn a les pistes que, com sempre, no es volia perdre son germà Enric, que recordem, toca la guitarra com el mateix Slash.
La Copa Colegiala baixa el taló a la seu de Barcelona amb una posada en escena espectacular. Rècord Guinness amb més de 2.000 aficionats que es van donar cita a l'Olímpic en la final. A més, que va ser entre dos equips badalonins, com són la Llauna i el Sant Andreu de Natzaret. Els All Blacks van endur-se el premi gros després de guanyar el partit i ara tenen l'opció de revalidar el títol a nivell nacional. A Madrid, l'equip està dirigit pel polifacètic Joan Balada i aquesta setmana ha preparat la fase final, que consisteix en 4 grups de 3 equips. El primer de cada grup es classifica per les semifinals. En total, i fent números, els All Blacks estan a 4 partits de tornar tocar el cel. L'escola està fent un esforç econòmic, ja ho ha fet durant la competició i sobretot perquè és una experiència única pels nens i es tracta d'ajudar-nos entre tots perquè puguin anar-hi. Jo crec que alguns estan nerviosos, primera experiència així, i sobretot amb el pes de defensar l'estandarte, però també amb la il·lusió de poder treure aquesta gran final. Sabia que vindria gent, que hi hauria molt d'ambient, però un cop va començar i la primera vegada que em vaig girar i vaig veure tota la grada plena, ostres, vaig dir quin goig i alhora quina pressió i quin escenari s'ha dibuixat aquí pel partit. Crec que es van motivar molt, que vam saber estar a nivell competitiu i sobretot que vam donar un molt bon espectacle. És el partit a Europa amb més aficionats d'un esport col·legial, en aquest cas de bàsquet col·legial. Uneix a les escoles, fa créixer, fa amistats, fa nous vincles, ara els de tercer es parlen amb els de segon, passen per les classes, com ha dit que Sant Andreu ha passat per les classes de primària, no? I això fa que també doncs, els nens de primària puguin jugar a la Peque Copa, que és la competició que tenim pels minis i pels preminis. L'expedició badalonina ja està a camí de Madrid, on aquest divendres a la tarda tindrà el primer partit de grups. La Llauna, Salesians Horta i l'Àgora de Sant Cugat són els tres equips catalans masculins presents a la fase final, mentre que en categoria femenina només hi ha representació catalana per part del Sant Gabriel de Barcelona.